Avui una unitat mòbil del programa de ràdio La Ciutat ha vingut a instal·lar-me a l'equip per fer-me una entrevista en directe sobre Jani Rodari. Aprofitaré la pausa de la publicitat per parlar de la tècnica anomenada la subtracció fantàstica o restar i sumar, i explica el gran escriptor italià. Agafem una pregunta. Què passaria si un substantiu, els diners, i un verb, desaparèixer, i construïm ja una nova història? Què passaria si desapareguessin els diners del món? Doncs que hauríem de tornar, temps era temps, als temps antics de bescanviar melons per síndries o peres per préssecs. O què passaria si desapareguessin els botons? Doncs que ens perdríem els pantalons. I com aquestes, moltes més preguntes que ens podem fer i jugar en família per construir una nova història. Veiem-ho! I si de sobte desaparegués el sol, podria continuar la vida a la Terra? I si no fos el sol i només fossin els mobles de casa? Però on seuríem? On ens reuniríem? I si fossin els nostres animals de companyia? Mina? I si desapareguessin tots els infants del planeta? Què faríem quan ells són la promesa d'un futur millor? I si les ciutats es quedessin sense cotxes? Visca! I si ens quedéssim sense els llibres del Jani Rodari? No, no, el Tirallongues no, no, la gramàtica de la fantasia menys! No, sisplau, no! I si desapareguessin els parèntesis? Ens ho explica en Jani Rodari al cas d'un parèntesi. Un dia hi havia un parèntesi obert i el col·legial no va pensar a tancar-lo. El descuit fou fatal. El pobre es va constipar i feia almenys un eternut per minut. Quan estigué millor, li va encarregar un pintor un cartell que deia «Tanca'm, per compassió». I a mi m'agradaria que desapareguessin les faltes d'ortografia! I fins aquí el programa d'avui, perquè està a punt de començar. Per cert, m'han donat això i no sé pas què n'he de fer. No sé si és que realment és un nas o és la barretina del micròfon. Ah, comença ja l'entrevista. El Jani Rodari, que així es deia el fill del forner, va convertir-se en mestre, en periodista i en escriptor. I va ser gràcies a aquesta conjunció d'oficis que va adonar-se'n que calia fer bellugar la imaginació dels lectors més petits en un sistema educatiu altament encarcarat. Sí, en efecte, Jani Rodari va ser un revolucionari de les paraules. En aquell temps a Itàlia hi havia històries exemplars, històries amb moral. Quan nosaltres tenim aquí el Josep Maria Folch i Torres, allí teníem altres autors que parlaven de lliçons i no pas d'històries per engrescar els infants. I en Jani Rodari va dir «Prou, fins aquí el bròquil». I va començar a escriure històries que va publicar primer als diaris i després en forma de contes i ja després en llibres. En efecte, Jani... I per desaparèixer del tot, teniu els següents contes. De Tirallongues del cel i la terra, El puntet de foc, La teia de tallar, El cas d'un parèntesi, Diari d'una coma, L'accent a la A. De contes llargs com un somriure, La teulada vagabunda, La geografia fa vacances, Les muntanyes caminen. De contes per telèfon, Qui vol comprar la ciutat d'Estocolm, Els cavallets de Cesenatico, El nas que fuig, L'home que robava el Coliseu, La fugida d'en Puccinelli, La vorera mòbil, Procés al nebot. I del llibre dels errors, Per culpa d'un accent, Auxili! El bitllet perdut, La fuga de la H, El museu de les errades, i molts més. I de molts contes per jugar, El flautista i els automobilistes.